En vies de col·lapse, així és com es troben algunes àrees d'Osona Acció Social, el Consorci Osonenc de Serveis Socials, que durant el 2023 va atendre pràcticament 2 de cada 10 persones d'Osona i el Lluçanès. Entre les dues comarques van rebre ajuda 26.717 persones, 1.288 més que l'any 2022, una xifra que representa un 16% de la població. A Roda, els serveis socials atenen des de fa uns mesos a una víctima de violència masclista que prefereix no revelar la seva identitat i el seu fill. L'any 2018, quan el nen tenia 3 mesos, va separar-se del pare de la criatura. L'any passat va decidir donar-li una segona oportunitat, però al cap d'uns mesos la situació es va tornar a repetir. En aquest moment van anar els Mossos d'Esquadra a posar una denúncia i van anar a picar la porta de serveis socials. Des de llavors té un Atén Pro, un dispositiu mòbil amb geolocalització per avisar la policia. A casa no estic mai tranquil·la perquè sempre tinc por, però sé que des de que tinc l'Atén Pro, o sigui que se'm passa alguna cosa, em poden ajudar ràpid. Pendent que se celebri el judici, voldria passar pàgina. L'habitatge, però, està sent el principal inconvenient per fer-ho. Aquí a Roda, per exemple, no hi ha lloguers que et puguin agafar i portar-t'hi a tu i al teu fill o alguna cosa, saps? Que se'n parla molt de lloguer social i d'emergència, saps? Però no hi ha lloguer social. I jo li dic sempre a la Marta que jo estic buscant lloguer, però jo no puc amb un lloguer de 700 euros. Jo treballo només, jo tinc un nen. Pagar 700 euros no puc. Casos com els d'aquesta veïna, segons Susana Martín, educadora dels serveis socials de Roda, són cada vegada més habituals. Trobem forces casos i sí que és veritat que valorem molt positivament que arriben, no? Però després és veritat que, com he dit, doncs, treballem a partir del que elles estan preparades, no? I de la demanda que hi ha. I no sempre podem aconseguir el seguiment o la vinculació a altres serveis com ens agradaria, no? Però sí que és veritat que casos de violència n'hi ha i anem en augment. Osona Acció Social té detectat que el Lluçanès, el Bisaure i el Voltreganès són les zones amb més persones grans que viuen soles. És el cas de l'Àngela, veïna de Sant Hipòlit de Voltregà, té 89 anys i en fa 7 que és vídua. Des de fa anys rep suport a casa. Venen un dia a la setmana a dutxar-me, el divendres. I després venen cada dilluns a fer-me la neteja d'aquí. Jo li vaig demanar a aquesta noia que és molt... per venir cada setmana, perquè venien cada 15 dies, perfecte. Perquè la meva esquena, tinc vèrtics, tampoc no puc. Abans ja m'ho feia tot jo, però no hi ha arribat un moment que no... Però bueno, em vesteixo, em desvesteixo, em rento, i vull dir que i amb el meu tac-tac doncs vaig anar amunt i avall, i cap a, quan surto cap a baix a dinar, vaig a dinar cada dia baix amb el meu germà i la meva cunyada. A Sant Hipòlit de Voltregà hi ha 170 casos més com el de l'Àngela, de persones que viuen soles al poble. Representen el 3% de la població que viu al municipi. No has de fer comèdia, no. Però n'hi ha que sí, nena.